Bones, benvinguts a l'escola virtual. Avui anem a fer una divisió una miqueta més llarga, sense la resta, fent la resta directament. Així que anem a començar, ja tenim aquí 4 xifres, 3.452 entre 25. Segurament ens donarà residu, que és el que busquem. Com aquí hi ha dues xifres, n'agafem dues. 34 entre 25. 34 és més gran que 25, podrem fer aquesta divisió. Ara anem a buscar un número que multiplicat per 2 s'apropia a 3. Doncs no podem anar massa més enllà de l'1, perquè el 2 ja ens passaríem, serien 50. 1 per 5, 5. Fins a 14, 9. M'emporto una del 14. I 1 per 2, 2. I la que m'emporto, 3. Fins a 3, 0. Baixem la següent xifra. Ara hem de pensar un nombre de la taula del 2 que multiplicat per 2 ens doni 9 o menys. 2 per 1 serien 2, 2 per 2 serien 4, ens estem apropant, 2 per 3 serien 6, 2 per 4 ja són 8, estaríem bastant bé, i 2 per 5 ja ens hem passat, que serien 10. Així que anem a provar amb el 2 per 4. 4 per 5 són 20, fins a 25, 5, i m'emporto les 2 del 25. 4 per 2, 8, i 2, 10, ens hem passat. Hem de baixar una xifra, per tant, si no pot ser el 4, el farem amb el 3. 3 per 5 són 15, fins a 15, 0, però m'emporto una del 15. 3 per 2, 6, i una 7, fins a 9, 2. Quedaria un 20. Aquí podríem fer la típica comprovació de que aquest nombre és més petit que aquest, per tant, anem bé. Si aquest nombre ara ens quedés més gran que el divisor, ens estaríem equivocant. Baixem la següent xifra. 2. Ara ens queda un nombre aquí bastant gran. Quin nombre multiplicat per 2 dona 20? Doncs seria pràcticament 10. Així que anem a provar el 9. 9 per 5, 45. Fins a 52, anem a comptar, 45 al cap, fins a 52, 46, 57, 48, 49, 50, 51, 52. Van 7. I hem arribat fins a 52, per tant m'emporto 5. 9 per 2, 18. I 5, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ens hem passat. No era el 9, clar, no hem comptat que el 5 ens arrastra molt, ens augmenta molt la multiplicació. Doncs provem el 8. 8 per 5, 40 fins a 42, 2, i m'emporto 4. 8 per 2, 16, 17, 18, 19 i 20. Fins a 20, 0. I aquí hauríem acabat, perquè ja no tenim més xifres que baixar. Per tant, tindríem dues unitats de residu. Espero que us hagi agradat.